donar-vos les gràcies per ficar-vos a vosaltres a l'interès de poder veure la història del nostre poble, no? L'arxiu, l'Ajuntament de Vinaròs té l'arxiu municipal, com us diu, que ha dit Sebastián, però té dos branques, l'arxiu. L'arxiu històric, que és on estem ara, i l'arxiu administratiu. L'arxiu històric què vol dir? L'arxiu històric és aquell que guarda tots els documents que tenen, com a mínim, 40 anys d'antiguitat. Si no tenen 40 anys, encara no poden passar a l'arxiu històric. Estan a l'arxiu administratiu, perquè encara estan vius. Encara, doncs, per exemple, doncs, el secretari de l'Ajuntament pot necessitar el palau que sigui i tenen que estar a un altre lloc, però més classe en este. O sigui, l'arxiu, així en la paraula arxiu,